Com ha dit abans Roser, en reconèixer-nos ens agrada definir-nos com un equip format fonamentalment per dones feministes. També tenim els nostres aliats, com ha dit la meva companya, però per a nosaltres era important que les dones s'autoempoderàrem i per això hem decidit presentar aquesta candidatura, aquest equip de treball que, com dic, té una altra mirada perquè és feminista. També ens agradaria destacar que per a l'elaboració d'aquesta proposta política hem utilitzat idees i propostes de dones feministes que ja han treballat abans que nosaltres. Han volcat els seus coneixements en diferents documents, però que una vegada s'han fet públics s'havien oblidat d'aixòs documents la gent i nosaltres els hem tret dels calaixos i hem tret les millors idees. D'aquesta manera, per exemple, hem utilitzat el document Reorganizar el sistema de cuidados de María Pazos i Viviana Medialdea, també el documento La igualdad no puede esperar de la Secretaria Estatal de Feminismos o també un anàlisi de gènere que va fer fa uns anys, fa un parell d'anys, el Cercle de Feminismes al qual jo pertany i que parlava de la participació de les dones en les primàries valencianes, les primeres que vàrem celebrar. Tot això, per tant, ha sigut la base dels nostres documents, junt, com ha dit abans, de les col·laboracions de totes les persones que treballen en diferents cercles i que ens han volgut ajudar. Bé, després d'agrair, per tant, tot aquest treball i tots aquests documents en els quals ens hem basat, volia ja presentar-vos el document, les nostres línies més importants. El nostre document gira entorn a la necessitat de deixar de ser el soci que fiscalitza de forma tèbia que el Consell estiga rescatant les persones, cap a ser l'actor que aferme unes polítiques que asseguren la sostenibilitat de la vida de les valencianes i dels valencians. Per això, l'estratègia política de Podem ha de girar entorn d'assegurar un sistema de cures i de justícia social, subvertint, a més, la gestió privada de la salut i de la sanitat pública de forma especial pel que fa a l'atenció de la gestió mental. També ha d'assegurar una ordenació del territori valencià sostenible i d'espais igualment sostenibles, reconèixer el valor del món rural i de l'agricultura valenciana com a part de la nostra cultura, com a part de la nostra història, i assegurar, per supost, la igualtat en els drets lingüístics, entenent la importància de la cultura valenciana com a element clau per a crear-nos com a subjectes lliures i crítics. També volem assegurar una coeducació accessible, laica, pública i de qualitat i entendre que les polítiques feministes i LGTBI són garantia de vides lliures, lliures de violència. La figura, la facilitadora, una persona facilitadora en las asambleas, para que pueda participar el máximo de personas en los círculos, porque a veces nos encontramos que hay muchos problemas y una persona a lo mejor formada en este tema pues nos puede ayudar bastante. Nosotros, las personas con diversidad funcional, las compañeras y compañeros que con diversas discapacidades no podemos acceder, pues sufrimos una discriminación que es invisible a la gente. Cuando nosotros entramos a un acto y el ascensor no funciona o no hay una rampa de acceso o simplemente la información no es accesible, sufrimos la misma discriminación que sufren las mujeres por su condición de ser mujer. Ficar la batalla contra l'erradicació dels feminicides és un punt clau per a nosaltres. També el reconeixement de les discriminacions contra els col·lectius LGTBI, quan la discriminació que pateixen, i ho sabem també, té que veure amb que el patriarcat no recolza i no vol la diversitat sexual. Per complir, i acabe ja, en aquestes línies estratègiques, cal centrar l'anàlisi econòmica en l'atenció a la vida. L'estratègia econòmica caldrà que desenvolupe les condicions de vida a través de la noció de la qualitat de la mateixa, a partir de dos criteris fonamentals per a nosaltres. La universalitat, és a dir, que totes les persones puguen viure en condicions de vida digna,
i també la singularitat, és a dir, respectant la diversitat d'experiències i condicions vitals.